Bé, una vegada hem creat el nostre model de calci a la solució del sòl, amb les seves entrades, amb les seues eixides, el que hem de fer és guardar els resultats. Estos resultats, tant de forma gràfica com en forma de tabla. Com podem fer això de forma fàcil i senzilla? Bé, doncs anem a l'escriptori de la red UA i creem una carpeta. Una carpeta que anem a anomenar pràctica 2, per exemple. Obrim aquesta carpeta i per a guardar els resultats de la taula, doncs anem a guardar-les en una fulla d'Excel que anem a anomenar pràctica 2.1. Obrim aquest Excel i, tornem a el programa Stella. Obrim la taula i així la tenim. Què fem? Doncs, per a seleccionar les dades que volem copiar, que són tant del Java de pluja, la solució de sol, els anys, deixem apretat el botó de control i cliquem a l'encapçalament de les columnes. Quan ja tenim les columnes seleccionades, anem a Edit i copiem. Copiem i anem a l'Excel i peguem, d'acord? Ja tenim les 3 columnes pegades amb les dades i, si necessitem fer alguna operació o per posar aquestes dades a l'informe, ja podem operar amb elles. I donem a guardar i ja està. Següent pas. Doncs ara anem a guardar la gràfica. La gràfica la guardarem en un document de Word que anem a crear. Document de Word. Pràctica 2.1. Obrim aquest Word, el tenim preparat i tornem a Stella. Obrim la gràfica i fem una cosa pareguda a la taula. Anem a Edit, Copy, tornem al Word i peguem. Ja tenim la gràfica guardada. Per això, per a l'informe, per a il·lustrar els vostres resultats. Una altra cosa que podem fer és guardar el dibuix del model que heu fet. Cliqueu a l'espai, arrastreu i seleccioneu. Queda seleccionat i feu el mateix. Edit, Copy, tornem al Word i peguem, d'acord? I es copia, es pega el vostre model. Doncs guardem i ja tenim guardat. Què hem de fer ara? Doncs ara el que anem a fer és guardar el nostre model dins de l'entorn d'Stella. D'acord? Això és important per si més endavant el que volem fer és continuar utilitzant aquest model que hem fet. Si volem fer-lo més complex, anar afegint coses, el que hem de fer és guardar-lo com si fos un arxiu qualsevol d'Excel, de Word, el que siga. Anem a Save As i així el tenim.
Jo li he posat el nom de pràctica2.1 i l'extensió que li dona és STM. Val? Jo l'he guardat en la carpeta que he creat a l'escriptori de la pràctica 2. Podem guardar on vulguem i cliquem guardar. Ara ja podem tancar l'Estela i així el tenim, en aquest document de pràctica 2 STM. Si volem tornar a obrir-ho, cliquem i així està. Val? Podem continuar treballant més endavant. Val? Segurament en les successives pràctiques, en els successius exercicis, utilitzarem este model i anirem fent-lo cada vegada més complex. D'acord? Doncs ja sabem com guardar les dades a l'entorn Estela.